Les opcions de salvació del Ripoll al grup 17 de tercera cada vegada són més minces. Derrotes com la d'aquest cap de setmana per la mínima envers el Sant Privat d'en Bas, 2-3, no ajuden a sumar els punts per sortir de la cua de la classificació. Poques ocasions a les dues bandes en els primers minuts de partit. Xuts llunyans que no trobaven porteria a cap de les àrees. Ni Jaume ni Guillem van haver d'intervenir per refusar accions de perill. Una de les arribades més clares, una dels visitants que la defensa va poder desviar després de diverses rematades. Xut de Foncillas a punt de convertir-se en gol. Aquest va arribar amb un xut de Musti que es va colar per sobre el porter quan havia servit massa ràpid. Celebració efusiva, però que només va durar un minut, el que va trigar el Sant Privat d'en Bas a empatar en un córner rematat al primer pal per Rubén. Amb aquest resultat es va arribar al descans. La segona part va ser d'allò més moguda. Aire fresc amb els canvis locals. Eric va estar a punt de rematar una centrada de Pineda. Intents visitants sense més perill. D'una falta servida per Serradó va arribar al segon de la tarda per als locals. Dani la va empènyer al fons de la xarxa i va mostrar amb orgull escut a l'afició. Era el minut 65, però al cap de poc Rubén va aprofitar un refús de Jaume per posar de nou taules a l'electrònic. Jugada protestada pels locals, que es van queixar de mans en el gol. En 20 minuts per endavant, més nervis i igualtat sobre el terreny de joc, amb més empenta del Sant Privat per buscar el tercer. Ocasió de Serradó massa alta. Àlex, al 69, va marcar la diana de la victòria visitant, amb una rematada al segon pal després d'un servei de falta. Tot i buscar un pilotes penjades, ja no hi va haver manera d'empatar. Tres punts més que volen aquesta temporada. Era un partit molt important. Estàvem... Aquest cada cop queda menys i se'ns està fent molt llarg. Però bueno, nosaltres ens queden uns quarts partits, intentarem sumar la setmana que ve i seguir treballant. L'equip està funcionant molt bé, avui l'àrbit ens ha perjudicat claríssimament. És una llàstima perquè ens juguem molt i aquests errors, que són petits, els estem rebent. La setmana passada també vam rebre un fall de l'àrbit. Costa molt, però bueno, l'equip està molt bé i no sé què passarà, però lluitarem perquè no ens queda un altre. Tant podia caure com per una banda com per una altra, però crec que avui s'ha de felicitar els jugadors del Sant Privat perquè ho han donat tot, com sempre, però més ens han sortit les coses i hem aconseguit una victòria èpica al 89. Ha estat una cosa espectacular, però crec que el Ripoll ho ha fet molt bé i bueno, si hagués guanyat no hagués passat res. ¿Vale? El Ripoll crec que amb l'equip que té ara doncs no es mereix estar allà on està. El pròxim rival del Ripoll serà el Sant Esteve d'en Bas. El Sant Privat rebrà el Besalú al seu estadi.